Contes de la iaia. Sí, de la iaia. Carme, què bé que has vingut així a casa del iaio? Has portat berenar? Sí, pa xocolate. Que bo! Mira, treu, que anem a preparar les coses que posarem a tu. Mira, este mantel te'l posarem per a que no te caiguen les molles, cosa que bé. Mira, què fas? Quina oloreta més bona festeta! Mira que bo! Posa això ahí, posa el paper ahí. Mira, anem a partir-lo. Un trosset de paper a tu i un altre per a mi. Espera, no menges encara, que te posarem ahí. Guarda'm el meu pa. Bé. Mira, i jo tragaré el xocolate que has portat. Xocolate de torrent. Que bo. Anem a partir-nos-el. A veure. Un tros per a tu. Te'l menges poquet a poquet, I serà per a tu, la podem començar a menjar, i este per a mi. A veure, el meu pa, vinga, ara, ens el mengem a poquet i xerrem junts, de totes les coses que vulguem. Vinga, a veure si està bo, anem a provar. Sí, però iaia, conta'm el conte de Ximet i l'estoreta. Una altra vegada? Clar que sí, xiqueta meua, que del carrer eres la mà. Conta la història que en un barri de València, fa molt de temps, vivia un xiquet que li diuen Ximet. Ni Ximo ni Joaquim. Ximet. Sí, senyora. Era el mes de març i Ximet, que tenia 6 o 7 anys, Com jo. i els seus amics se'n van anar per tot el barri per a poder aconseguir estoretes velletes i així carregar en les estoretes tots els trastos vells que la gent no volguera, perquè s'acostava la festa que els valencians tant esperen. Les falles. L'oncle de Ximet, que tenia una botiga d'objectes vells, antics, li va regalar una estoreta que tenia en un racó de la tenda, per a que Ximet poguera anar amb els amics a replegar trastos per totes les cases. Una estoreta velleta. I així se'n va anar amb ells per tots els carrers del barri de Velluters, demanant a la gent que els donara trastos vells que no volgueren. Els xiquets havien de trobar-se en la plaça, prop de la pescateria, i anaven tots correguents amb les estoretes, arrossegant-les. Feien una polseguera de competició. Anaven correguents per tots els carrers amb les estores totes carregades de trastos. Ja faltava poc per a la nit tan esperada i els majors també preparaven les seves falles. Però els que millor ho feien, que feien figures i formes molt divertides, eren els xiquets i les xiquetes, que feien figures i formes per a riure's de les coses gracioses del veïnat i de les coses que no els agradaven. Durant els dies següents, els xiquets no van parar de replegar mobles vells, objectes i roba vella que es poguera cremar. I amb ells van fer uns ninots, però ho feien en secret per a que no s'enteraran els majors i fer-los una sorpresa. Fins que va arribar el dia de plantar la falla. Va arribar la gran nit. El 19 de març estava a mitja fosques i tots els que van acudir es van posar al voltant del monument de la xicalla. Pere el carnisser es va reconèixer perquè portava un pollastre a les mans. L'oncle de Sara, que era pescater, estava representat amb un bigot que li havien fet amb pèls d'una granera vella i amb un lluç al muscle. Salomó, l'aiguader, es va posar a riure quan va veure un ninot que
anava tirant d'un carro ple de cànters de cartó. Pep, el carboner, que era el més faller de tots, va cridar: «Que comencen les festes! Visca la falla de Sant Josep!» Visca el tio Pep! La iaia de Ximo va preparar bunyols per a tots, com sempre. I jo també t'he portat bunyols que ha fet la iaia. I són de carabassa, com mana la tradició. Teresa, l'orxatera, va agafar un tros de llenya encès, el va posar baix dels ninots i va pegar foc a tots els monuments, que es va començar a cremar ràpidament, començant per les parts de tela i de cartó. I així acaba la història dels xiquets que replegaven els trastos per a fer la seva falla, amb la seva estoreta per tota la barriada de Belluters. Rondalla va, rondalla ve. Si és mentida, un sac de farina. Si és veritat, un grapat de blat. I aquest conte ja s'ha acabat.